Val, per últim, anem a veure l'últim vídeo d'afegir un vídeo, val? Un vídeo de YouTube o si tinguérem un vídeo nostre que el tenim en l'ordinador, però com vos vas dir, el vídeo nostre ha de ser en molt xicoteta qualitat, perquè si té molta qualitat, ocupa molt, diguérem, no ho suporta el mestre a casa, val? Perquè primer hi ha que pujar aquest vídeo a la plataforma. Aleshores, normalment el que es fa pues, seria añadir un vídeo de YouTube, per exemple, afegir vídeo. Val? Aleshores jo me'n vaig a afegir aplicació, val? Tenim així, i publicador de continguts, val? I jo l'afegís, per exemple, així baix. Val? I així tenim, doncs, ara anem a treballar en això. Per exemple, així, tot això es pot moure, val? Per exemple, jo agafo això i ho moc així, val? Perquè dic, ara això no m'interessa, ara això o esta la elimine, val? Perquè esta no estava publicat i ja tinc estos deures de, val? Doncs esta l'elimine, val? I en esta fique deures valen, val? I esta també la moc així baix, perquè ja no m'interessa. O esta de l'univers de les emocions la deixe, val? O la moc baix. Val? I ara anem a treballar en els vídeos. Val? Aleshores, afig un nou contingut. I este tipus, per a ficar vídeos, el tipus serà multimèdia, seria si vull ficar un MP3 o etc. Però si vull ficar un vídeo seria video streaming. Val? I una vegada pues, ficaré vídeo i en el cos, vídeo MP4 si està en el meu ordinador, val? Però si vaig a ficar YouTube, doncs YouTube. Val? I així ficaré l'enllaç de YouTube. Val? Si ficara un vídeo MP4 o un vídeo FLV, val? Uno d'aixòs, doncs hauria de seleccionar i buscar-lo. Val? Prèviament l'hauria d'haver ficat dins dels documents. Val? Però si vaig a ficar un YouTube, doncs jo selecciono YouTube i l'enllaç de YouTube. Així, prèviament, ja he buscat jo on estava el vídeo que vaig a ficar. Val? Per exemple, este. Val? Aleshores jo seleccione el link i el pegue així. Val? I per a veure si ho he fet bé, doncs guarda i continua, contingut no aprovat, me'n vaig a trenco i així tindríem el vídeo, veieu? Si això hi apretara, es reproduís. Però veieu que no està aprovat, val? Perquè està sombrejat. Doncs aleshores, vídeo mice. Bing. Val? Doncs aleshores me'n vaig a provar-lo, edita el contingut i guarda i aprova. I ja el tenim així, vídeo mice. Val? Que volguérem canviar això? Doncs hauríem de canviar el així. Vídeo mice, bing. Vídeo mice, bing. I guarda i continua. Val? Com ja estava aprovat, doncs ja està. Si jo volguera que no apareguera, doncs el desaprove i m'eixirà en negreta. Val? Però en principi està allà, veieu, així. Val? I si jo li dono, doncs ja el veig. I si dono ampliar, doncs el veig a pantalla completa. Val?